tindre una relació amb el virus. D'entrada, davant la dificultat de trobar un punt de consens, es va assumir la planta Xaveria i el seu emplaçament seria el municipi de Sant Jaume, malgrat l'oposició del poble. En poc temps, l'Ajuntament va fer un pas important d'acudir-lo al seu municipi i ha jugat un paper decisiu en l'evolució positiva d'aquest procés. Creiem que ara és el Consell a qui li pertocaria el pas. Cal, doncs, que a l'hora de triar la ubicació estigui present el poble, iniciant nous camins de diàleg si és necessari. I qui representa el poble és l'Ajuntament, sigui del color que sigui, tant si simpatitzem en més o menys grau. El Consell Comarcal ha anat per la via de les aritmètiques polítiques i no ha tingut en compte els plantejaments dels conciutadans del municipi. Creiem que no és la manera de fer política davant d'aquest nou temps. I aquest Consell és o hauria de ser un ens de servei als municipis i amb aquesta decisió estem contradint l'esperit de la mateixa institució. Per tant, el nostre vot és en contra. Sí que crec que hi ha dades a destacar, com per exemple, crec que és molt, deu ser una situació única en aquesta comarca que el Consell Comarcal actuï en contra d'un dels municipis integrants. I ho ha fet així, ho vam dir fa uns dies. No ens sentim com si no tinguéssim un Consell Comarcal, ens sentim com si tinguéssim un en contra, que és molt pitjor. I això el que creiem és que s'està trencant al principi la raó de ser dels Consells Comarcals, que és ser l'Ajuntament dels Ajuntaments, escoltar-los i arribar a acords i arribar a consensos. Mai hem vist aquesta voluntat per part d'aquest Consell Comarcal, sempre ho hem anat comentant que és una situació que lamentem profundament, igual que lamentem l'espectacle que hem hagut de viure avui a dintre del Consell Comarcal, ja sigui amb el tema de l'aprovació que no ha buscat mai el consens, que s'ha valgut d'una majoria absoluta i no en buscar el consens i la unanimitat. Això és el que creiem que hauria de ser un Consell Comarcal i aquí s'ha traït. S'ha traït el principi de ser del Consell i s'ha traït també el principi d'autonomia local i el de subsidiarietat. És a dir, el principi que diu que la gent del territori, el municipi, l'administració més propera allà on s'han de fer les actuacions, és la que el coneix millor. I en aquest sentit crec que és molt important remarcar que la comissió de seguiment que es va fer és una pantomima. Ha sigut sempre una pantomima.
MIME, i si es poden fer qualsevol mena de reunió que en principi no s'han de fer més, entenem que serà una pantomima, perquè no ha complert els objectius. Mai hi ha hagut una voluntat real d'escoltar allò que deien els veïns. La primera i la segona intervenció que hi ha a la comissió de seguiment, els veïns manifesten la seva preocupació davant del fet que allà on es vol fer la planta és un polígon nou, és un espai desconnectat de la zona industrial que ja existeix al municipi. Per tant, és una incongruència des del punt de vista urbanístic i també des del punt de vista mediambiental. Aquí el mateix Consell ens ha informat que hi ha uns problemes tècnics i que a mesura que han anat passant els informes els han anat minimitzant, generalitzant per fer-los més petits, els han anat obviant directament, amagant informació, per exemple, les nostres delegacions, pel que hem pogut veure, perquè encara no ens les han comunicat oficialment, avui s'ha aprovat, no ens les han comunicat, però pel que hem pogut veure no respon a l'efecte de la connectivitat territorial, per exemple, és a dir, no ens volen respondre quina afectació tindrà sobre el sistema ecològic, i això creiem que és un tema important, perquè la llei d'urbanisme el que implicaria és que aquesta ubicació s'ha de descartar. Si descartem aquesta i les altres, segons ells, no són vàlides, vol dir que hem de començar de zero. I, per tant, aquí se'ns obre un horitzó molt perillós, perquè vol dir començar de zero un procés que ha sigut llarg, costós i que mai ha estat del tot bon fet, del tot ben fet. Per tant, nosaltres com a Ajuntament sempre hem actuat amb responsabilitat, hem intentat arribar a consensos, fins i tot contraris a allò que pensem. Evidentment, com a municipi, i no som diferents als altres 20 municipis, 21 municipis que hi ha a la comarca, som exactament igual, no ens fa cap gràcia haver de tenir una planta de triatge a casa. Però si es fa molt polígon, entenem que és el mal menor i podem arribar a entendre que pot acceptar-se sempre que es compleixin els requisits tècnics. Mai hi ha hagut aquesta voluntat de consens, sempre ens hem sentit ignorats i, per tant, el que hem viscut avui, més enllà d'una aprovació d'un pla especial, entenguem-ho, i crec que aquest en tot cas hauria de ser el titular, el que hem viscut avui és un ultratge al nostre poble. I això sí que no ho podem permetre i arribarem fins allà on s'ha d'arribar. Demanem, arribats en aquest punt, demanem un cop més que la Generalitat fiqui el seny que aquest Consell Comarcal no ens ha demostrat. Ara aquest informe que s'ha aprovat aquí, aquest pla especial, passarà a la Generalitat i per tant la Generalitat tindrà l'última paraula a l'hora d'aprovar-lo definitivament. Nosaltres, evidentment, ens hem reunit amb departaments de la Generalitat. De veu ens diuen que entenen la situació i no saben ben bé què està fent el Consell Comarcal, però també ens avisen que ells estan responent sobre els informes que reben. I els informes que reben a la Generalitat tenen l'aval d'un informe tècnic que nosaltres diem que generalitza o més informació i la distorsiona, però tenen l'aval d'un informe. Per tant, si la Generalitat es limita a tenir una actuació administrativa burocràtica, probablement l'aprovarà i nosaltres ens veurem abocats, tot i que no ho volem fer, però ens veurem obligats a anar jutjats. Perquè si som conscients de que algú està vulnerant la llei, no en volem ser còmplices i haurem de denunciar. Ara bé, si la Generalitat es deixa de ser una administració burocràtica i vol tenir la proximitat amb el territori que li ha faltat al Consell, trobarem opcions de consens perquè l'Ajuntament n'ha ficat moltes i tantes com hem pogut. Per tant, veurem quina via agafa la Generalitat. Nosaltres, des del territori, avui hem vist l'última batalla. Esperem no haver de viure espectacles lamentables com el que hem vist avui i esperem que la Generalitat fiqui el seny que ha faltat al Consell en aquest tema. És veritat que l'actuació del Consell a la veu pública aixeca sospites. Jo la veritat és que no m'atreveixo a dir res perquè no sé res i per tant no em sentireu dir que hi hagi res amagat perquè no ho sé. Però és veritat que l'actuació a veu del poble doncs, no s'acaba d'entendre. I com que no s'entén, la gent busca explicacions. I com que el Consell Comarcal no les dona, és normal que hi hagi sospites. Ara, des de l'Ajuntament de Sant Jaume, l'únic que podem dir és que nosaltres no tenim coneixement de cap irregularitat més enllà de les administratives d'obviar informació, generalitzar-la i distorsionar-la. Més enllà d'això, la veritat és que no podem assegurar ben res.